És veritat que al CIM a partir d'ara van a fer pel·lícules en valencià? Sí, comencem esta nit en el cicle enguany de cinema al musical, amb una pel·lícula que es diu L'últim concert. Quins dies? Pues la idea és que el primer dimecres de cada mes farem una pel·lícula, val? Projectarem una pel·lícula al musical de Benimaclet. A quina hora? La setmana passada, quan vam començar, van decidir que la faríem a les 9:30. Seran totes les pel·lícules en valencià? Bueno, les pel·lícules no exactament seran totes en valencià, seran en versió original, per tant podran ser en anglès o francès o espanyol o valencià, però sí que estaran totes subtitulades en valencià, perquè és una col·laboració que fem gràcies al Servei de Política Lingüística de la Universitat de València i el que volem és promocionar la nostra llengua. Les pel·lícules van estar relacionades amb la música? No necessàriament. Vam pensar per començar que seria una bona idea començar en esta pel·lícula que parla sobre la música, perquè bueno, és el Centre Instructiu Musical de Benimaclet, però la idea són pel·lícules de tot tipus. És l'entrada gratuïta? Sí, l'entrada és gratuïta. L'accés és restringit o pot anar tothom? No, l'accés no està restringit. L'única restricció que tenim és la capacitat que té el local per a que entre la gent. Aleshores, anirà entrant gent fins que arribem a aquesta capacitat i entonces, tant de bo que arribarem a aquesta capacitat perquè són molta gent. A veure què passa. Bueno, moltes gràcies. Adeu. Adeu, moltes gràcies a vosaltres.